Han fet una sèrie de tallers que les hem anat fent tant en l'institut d'aquí de Felanitx com a l'escola de Lledoner per als alumnes de secundària, i han fet un taller, una xerrada, que se titula Amor del Bueno. Dura aproximadament 2 horetes, les hem fet a tots els grups de tercer d'ESO, de l'institut, i de Lledoner també, formació professional i tercer d'ESO, i és una xerrada en què parlem de relacions de parella, de noves tecnologies i de violència a les noves tecnologies. El missatge que les volem fer arribar, primer les fem reflexionar una mica a l'alumnat, als adolescents, a les adolescents, sobre el que seria les relacions tòxiques, les relacions, quins indicadors poden tenir que estan vivint una relació tòxica, quines són les relacions sanes, com distingir-les, que aquestes relacions tòxiques ens poden dur a una relació de violència, quina relació poden tenir aquestes situacions de relacions tòxiques amb les noves tecnologies i quines solucions o quins recursos podrien tenir si se troben en una situació de violència amb noves tecnologies, en què, com ho poden solucionar, o si coneixen a qualcú al seu voltant, com ho poden solucionar, a qui poden acudir, i donar-los una mica aquestes eines perquè puguin tenir un ús responsable de les noves tecnologies. La violència de gènere és un hecho que cada vez se da entre la población más joven, y creemos que la única forma de abordar esta problemática es desde la prevención. Y con estos talleres lo que pretendemos es que los jóvenes puedan trabajar las primeras señales de violencia que se dan dentro de una pareja.